Has après més de tu o del món? Home. Del món, però el món no existeix sense mi mateix, per tant, són coses molt semblants. És a dir, el món no existeix sense mi i jo no existeixo sense el món. És a dir, si jo desapareixo, doncs el món desapareix. No. Vull dir, per mi ja no existeix. Soc bastant analista i bastant auditor de la meva vida. He après bastant de les coses que m'he equivocat. Continues equivocant-te? Cada vegada menys. Sí? Sí, perquè ja dic, com som un auditor, les coses que m'he equivocat procuro no fer-me. No té una persona que dedica a la creativitat o no? Si una persona que dedica a la creativitat, quan s'aixeca al matí, té alguna cosa que té que buscar. El que no fa creativitat, si té un treball mecànic, si fa un mecànica no tens que trencar el cap. Ara la posició davant de la vida, això t'ho diu una persona que durant un mes, per exemple, fa vacances creatives, no? M'aixeco totalment diferent. Ja no, la vida no és important el que guanyis per comprar la llibertat, el que gastis per comprar la teva llibertat. Això és un tòpic, és una realitat. La llibertat al final com lleva la llibertat humana, no? Què fas? El que vols. Viatjar és vital. La primera classificació de les persones seria, per mi, els que viatgen o no viatgen. Conèixer altres cultures et dones compte que no és ningú. Això és vital. El nostre cervell és incapaç de generar cap idea. És igual que un ordenador. En un ordenador, si no hi fiques alguna cosa, no hi pots anar a buscar res. Ja pots teclejar que si no li has posat primerament, no surt res. O no? Sí. Doncs el nostre cervell és igual. I com se tecleja el nostre cervell? Perquè són els problemes que tenim a fora, les obligacions, el rellotge que ens... Tot això és el tecleig que ens fa moure nosaltres. Jo crec que no és un problema de les coses com són. O sigui, no és un problema de si podem explicar-ho en funció de si la matèria està posada així o està posada així, sinó que és que la mateixa matèria de la qual està formada el cervell humà està conformada de tal forma que no es pot entendre mai a si mateixa. Sí que es podrà comprendre, cony. La matèria universal és intel·ligent. Això, la paraula intel·ligent, és saber entendre la cosa, no? I entendre que tot té una espècie de lleis, que en diguem, no? Perquè la matèria, en l'univers, veus, tot està simetrat. Els àtoms són asimetrats, tot tenen els planetes uns rodons, el sol és rodó i tot... Sí, i sembla ser que la màxima exposició d'intel·ligència de la matèria és el cervell humà. Del món. Sí, home, aprens quan les coses t'agafen a contrapeu. Que a mi, jo soc prou snob, perquè m'agrada que les coses agafen a contrapeu. Això que els intel·lectuals va agafar tant a contrapeu i que algun actat t'han de demostrar. Després del 68, tot el que es discutia, de cop el muro de Berlín ha caído, nadie sabe cómo ha sido, que de cop la gent estava mirant allí a veure si tenia el Feuerbach o no sé qui, o la Mare de Montserrat, i el que passa que cau el mur de Berlín. Què passa? Això de que t'agafi les coses a contrapeu, que et desconcerti, que et diblin les coses, és quan aprens, i és el que m'emociona. A mi realment m'emociona quan amb una criatura, amb el que sigui, que plaça. Tu estaves mirant cap aquí i la llebre surt allí. Jo he après absolutament del món. Jo sóc el recurrent i cada vegada més. Cada vegada t'assembles més a tu mateix, que és una de les coses pesadíssimes, que ja, hòstia, ja me'l sé, jo ja me'l sé, le moi c'est Isabel, jo em conec, que ja fa fàstic. En canvi el món no. En canvi el món encara aconsegueixo que les meves expectatives no limitin la meva experiència. Dic que al ser grans tots ens anem fent una mica professionals, almenys de nosaltres mateixos, i tot ho anem processant. En aquest sentit, malgrat la meva edat i el deteriorament que suposa, això no em soc gens deteriorat. Potser és que soc tan snob i m'agrada tant que les coses em sorprenguin que segueixo buscant-lo desesperadament. De mi mateixa, clar, perquè jo vaig vindre aquí Cadaqués, que tenia 18 anys, i tot el que sé ha sortit de les meves idees. He après primordialment de les dones.
he après de les dones, que és la meva, el que jo tracto cada dia, i d'elles he après una barbaritat. És possible que sigui un atavisme o un culturalisme, el que diem propi de la dona, però que són unes qualitats que trobo excel·lents. I a més ara també s'està demostrant que tenen una intel·ligència superior, més organitzativa, més creativa i més intuïtiva que el propi home. Per errors que siguin, això no els puc esbrinar. Jo no crec que hi hagi teories científiques per poder-ho explicar. Jo penso que són teories d'adaptació al mitjà que ha sigut hostil a les dones, que ha sigut terriblement hostil a les dones, han sigut discriminades, i les dones que han superat aquesta discriminació són realment admirables. I el cos de la dona és 100.000 vegades més bonic que el cos de l'home. No, s'ha après molt de jo mateix, perquè el món per si sol per mi va marxant, però amb uns camí que no m'agraden. D'aquí ve que jo sempre vaig en moments allà on no me molesta ningú i jo vaig a la meva tranquil·litat. I com veig un dubte, agafo un llibre que crec jo que és el millor amic que tinc. Sí. No, s'aprèn amb la curiositat, i la curiositat és d'un i el món és el que et planteja les possibilitats.